En el pla espiritual es celebren les festes? Moltes són les preguntes que ens fem sovint sobre com es viu en un altre pla. Una podria ser, en l'altre pla, el pla espiritual, es celebren les festes? Aquests dies que estem vivint han canviat moltes coses. La nostra forma de pensar, d'actuar. Ja no som els mateixos que fa poc. Inclús el nostre món sembla que no sigui el mateix. És com si s'hagués aturat. Realment, moltes són les coses i molts són també els actes que s'han suspès o posposat. Esdeveniments esportius, espectacles, actes religiosos, manifestacions, festes assenyalades, i precisament en pensar en aquests dies assenyalats, com poden ser Pasqua, les festes majors, Sant Jordi, la festa del llibre, que també es celebra el dia 23 d'abril, i també, per què no, el proper diumenge celebrarem el Dia de la Mare d'una forma inusual, una mica més restringida. Això ens va portar a pensar i a preguntar-nos si en el pla espiritual es celebren les festes. Buscant el nostre arxiu de comunicacions canalitzades, vam trobar aquesta que us resumim seguidament. Tot va passar el dia 23 d'abril del 2018. Festivitat de Sant Jordi, dia gran pels catalans i també dia del llibre. A l'espai espiritual, aquell dia vam ser pocs a realitzar el treball d'acompanyament als germans necessitats. Els que no hi van ser estaven celebrant d'una forma o altra aquesta diada. Va ser llavors quan, després de la seva usual salutació, el nostre director espiritual, l'Enric Rivera, entre altres coses, ens va comentar: avui som poquets, però la feina s'ha fet. Això és lo important. Que els que veniu, els que heu pogut venir avui, que esteu aquí al peu del canó, heu fet molt bé. Això no vol dir que recrimini als germans que avui no han pogut estar aquí. Tots tenim la llibertat i tots tenim necessitats. Moltes vegades hem de tenir un esplai, hem de tenir un dia per nosaltres. D'una manera o altra, penseu que els que no hi som físicament aquí hi han estat amb el pensament una bona estona. Tots ens hem trobat algun dia que se'ns presenten coses i llavors, entre elles, n'hem de triar una. Avui és Sant Jordi, una festa molt memorable, molt estimada per tots vosaltres que viviu en aquest país. I us he de dir que nosaltres, els que no podem estar-hi físicament, els que us acompanyem generalment, també seguim celebrant aquesta diada d'amor. És un dia esplèndid per estimar. Aquest amor que es demostra de moltes formes. L'amor de les parelles, l'amor d'estar junts uns amb els altres, l'amor cap als altres, l'amor cap als germans necessitats, encarnats o sense encarnar. Avui és un dia significatiu, un dia que s'ha de celebrar. Tant de bo que cada dia fos un dia que es celebrés l'amor. Cada dia podem trobar molts moments per estimar, per demostrar uns als altres que ens estimem. Entre els encarnats, quantes vegades ens oblidem? Ja sabeu que jo sempre, quan us parlo, em considero un de vosaltres. A la fi i al cap, els meus pensaments
surten per la boca d'aquest mèdium i ell està encarnat. Quantes vegades ens oblidem d'estimar o de demostrar que estimem? Estimar, tothom estima, però no tothom ho demostra. Avui heu tingut l'oportunitat d'una forma o d'una altra, amb el símbol d'una rosa, amb el símbol de 4 lletres, de demostrar que estimeu i comprovar que sou estimats. Aprofiteu aquests dies, gaudiu d'ells, aferreu-vos a aquests dies i procureu que aquesta força, que aquesta flama d'amor perduri durant molts dies més. Però sabeu que cada dia teniu l'ocasió per demostrar l'amor que heu demostrat avui. Feu, no sigueu esclaus del rellotge. Guardeu-vos un temps per demostrar aquest amor. És molt important. Bé, no em vull posar melancòlic, ni molt menys, però aquests dies ens porten cap a aquests moments i per què no expressar-los? Nosaltres us acompanyem i el revivim. Pot ser que us sorprendreu si dic que també ho celebrem. Bé, no teniu per què suspendre's. Ja sabeu que no som tan diferents uns dels altres. Cadascú en el seu pla, cadascú en el seu nivell i cadascú esperant allò que ens ha de venir, uns marxar i els altres tornar. Sabem que els que deixem en un cantó o en l'altre i ens estimen continuaran amb nosaltres i ens seguiran estimant. Els que tornem a encarnar en un altre pla, sabem que els que deixem continuaran acompanyant-nos i els que marxen del vostre pla i els que heu de marxar en el seu dia, sabeu que també els que es queden seguiran estant al vostre costat i amb vosaltres i vosaltres amb ells. El que fa que no ens deixem és el lligam de l'amor. Avui, dia de Sant Jordi, celebrem aquest lligam. Avui no comprem simplement una roseta o un llibre. No, és molt més que això el que fem avui. Ens diem que ens estimem.